La plataforma Rambles Ètiques ha denunciat que alguns ocellaires de la Rambla de Barcelona llencen animals morts o moribunds a les escombraries. Aquest fet prohibidíssim s'haurà de confirmar, però en tot cas podria suposar un risc per la salut pública. Els ocellaires ho neguen rotundament. Aquestes imatges van ser enregistrades per la plataforma Rambles Ètiques per denunciar els ocellaires de la Rambla de Barcelona. Cossos de bestioles trobats, segons l'entitat, dins de contenidors. Seria la prova gràfica d'una acusació molt greu. Els ocellaires es desfan dels animals morts llançant-los a les escombraries, una pràctica absolutament prohibida. Nosaltres denunciarem això i denunciarem legalment per via penal i per via administrativa. I farem que això arribi a les seves últimes conseqüències perquè això no és permissible. És una més de les accions que fa temps que du a terme la plataforma Rambles Ètiques, que pretén el tancament d'aquestes parades. La presidenta dels ocellaires de la Rambla nega rotundament les acusacions. Si n'hi ha algú que ha fet malament, denuncia aquella persona. No pots criminalitzar ni victimitzar mai un col·lectiu. La plataforma també denuncia les condicions en què viuen els animals. Per què es tanquen 36 hores? Perquè els botiguers tenen un dia de festa. I al tenir un dia de festa tanquen des d'un dia fins al dia següent, no l'altre, no obren. I els animals sempre es queden allà. Passin calor, passin fred. Tinc el registre nucli zoològic de la Generalitat conforme és apte perquè els animals estiguin aquí. Imagina't l'estrès que suposaria cada dia anar i portar els ocells. Els animals tenen que quedar aquí. Tampoc viuen aquí, estan X dies fins que els vens. L'Ajuntament de Barcelona ha obert un expedient informatiu per aclarir els fets, però ha declinat fer-ne declaracions.